decorat amb les cançons típiques vinarosenques. Això és molt nostre, és de Vinaròs. I ara voldríem, per finalitzar, a veure totes les dames que els avellisquen. Jo crec que, va, sí, un passet endavant i tota la gent que vulgui arribar-se farem una càmera curteta. Vale? I així acabarem per part nostra la festeta, la festa de la Carta Pobla. Tot el... No només les dames, eh? Parlem de gent o de mares o qui sàpiga que ballar-la una miqueta o qui es vulgui apuntar. Vale? No us faci temor, eh? Que aquí no anem a fer un examen. Tota la... Per aquí me diuen que els de detrás també, eh? Que els de detrás són del poble. I l'agulla. Víctor, també, també, que tu també eres del poble. I l'agulla? Pues bueno, va. No sé. Una miqueta de càmera curta. Farem la finalització del pas de les camarades i després el pastel que mos oferís el poble de Vinaròs, l'Ajuntament de Vinaròs. Felicitem altra vegada el senyor José Córdoba pel seu grinyó de Ballester, que nosaltres les camarades, per mig de Rosa Landete, també me'l van donar un any i mos va fer molta il·lusió. Pues bueno, vale, ja esteu tots preparats. La camarada la farem curteta. Ara se diu preparados, listos, ya.